Benvinguts a adolescents.cat. Donem la benvinguda, com sempre, a la Juliana i en Joan. M'agradaria que la Juliana expliqués aquí, davant de tothom, què m'estaves intentant dir abans. Què és això de la cama que estaves... Me la trobo fent com... Així em diu... Mira! I has anat? No he anat. He fugit. A veure, s'ha d'explicar tot, En primer lloc, en Joan estava intentant, o sigui, volia com superar-se ell mateix corrent tot el passadís el més ràpid que pogués. O sigui, que tampoc està per queixar-se, però jo estava a la porta esperant per entrar en silenci perquè no podem parlar i volia saber fins quin punt puc pujar a la cama i volia que en Joan m'ajudés. A veure, m'ajudes? I llavors li volia... No, però en plan cap amunt. I li anava dient... És a dir... Perquè m'ajudés a pujar... És a dir, el teu cos fins on permet mecànicament aixecar la cama. Sí. Perquè, clar, una cosa és fer-ho sense ajuda. Bastant limitat, Ja, aixeca la cama. Aixeca la cama. No, sense ajuda. Sense ajuda, no la pots aixecar. Ja? Vaya loser, eh? Jo, mira, tio. Jo... No, sense ajuda... Val, seieu, sisplau, comencem. Saludem a tothom que ens estigui veient des del 159 de Movistar Plus, des de la seva tele local i també des de YouTube. I des del futur. I des del futur, també, perquè segurament hi ha gent que està a l'any 2021 que ens està veient en aquests moments. Jo, amb barba. Mira què feien fa 3 anys. I en Joan potser ja té canes. Jo el 2021 tindré un fill. Molt bé. Ens n'alegrem moltíssim i ho celebrem. Bueno, jo per la criatura no, eh? Que el 2021, que falten 3 anyets, eh? Ja, t'hi has de començar a posar d'aquí no gaire, perquè quan diguéssim, l'encarrega d'això tarden 9 mesos. Ja ho sabia, però no sabia que, en plan, que falta tampoc pel 2021. Ja, està aquí, està aquí. I ja saps on encarregar-lo, diguéssim? Sí. Per Amazon, en Prime, envio gratis. Es dirà Bru. No t'he dit com es dirà. Ja ho sé, era una part. T'he dit qui te'l faria. Tu, si vols. No, sisplau. Però què és això? Molt bé, aviam, gent una mica més gran, ja que no és adolescent i no és jove, que ara s'ha cohibit quan ha dit això a la Juliana, com m'ha passat a mi. Hi ha algunes paraules, segurament, que quan aneu pel carrer sentiu que diuen els adolescents, la gent jove, i que diu, però què estan dient? Per què parlen diferent? Estan mutant el català? Segurament. Paraules com, no ho sé, samat, hype. Anem a obrir el diccionari adolescent-adult. Sobre nosaltres, actualment, penso que estem contribuint en aquest llenguatge que per molta gent és horrorós i terrible. Clar, això hauríem de preguntar a algun filòleg si enriqueix o empobreix la llengua catalana, el fet de fer servir paraules com aquestes. Per exemple, quina és la primera? Cunde. Jo ho dic molt, cunde. Escrivim cunde. C-U-N-D-E. Cunde vol dir que una cosa que val, que ha valgut la pena. Cunde és una cosa, això... Per exemple, aquest dinar m'ha condit, és que m'ha sentat bé, m'ha agradat el que he pagat, estic content amb el dinar. Una cosa que cunde. Va, per tant, el sinònim seria cunde, que et ve de gust, que t'agrada molt, que et motiva. Exacte, i en català correcte seria ret. R-E-T. Això amb ret. Això amb ret. Quan tu dius, em ve de gust anar a treballar, dic, mira, avui amb ret anar a treballar, avui amb cunde anar a treballar. Per tant, si en el diccionari de la llengua catalana hi posem R-E-T, és un verb. Ah, és un verb. Jo reto... M'ha ratat avui, aquesta tarda. Ahir em va retar anar amb tu a donar a menjar els coloms. Crec que no es conjuga així, però no sé com es conjuga exactament. Ahir em va anar a donar a menjar els coloms. Molt bé, quina altra paraula tenim? Jo tinc la paraula hartar-se. Hartar-se. La paraula de hartar-se significa, bàsicament, que t'estàs tronxant de riure. Com s'escriu? Amb H, amb J. Bueno, jo l'escric. J-A-R-T-A-R apòstrof. Bueno, apòstrof. Guionet, hartar-se. Hartar-se. Riure molt, carcajada. Exacte. Morir-te de riure, pixar-te de riure, cada divertit que és tot, m'estic harretant. A la meva mare li passa que li dic, mama, m'envia un missatge divertit per WhatsApp i li dic, m'estic hartant, ja. I ella patint per si t'estan fent mal a algú, no? I em diu, parla'm normal, a mi filla, perquè no m'entén. M'estic pixant de riure, mare. Una paraula també bastant utilitzada és la paraula de samat. Molt bé. És molt difícil escriure samat. Bueno, molt difícil. A mà o a me? Semat o semat? S-E-M-A-T.
Semat. A sobre, com que és una paraula que segurament estic bastant convençut que no està normalitzada, aleshores té bastants números que no estigui al diccionari. Podem escriure com en surti del I què vol dir? Semat vol dir que és una cosa que és too much, que tampoc s'entendria gaire. Una cosa que és excessiva. Per exemple, si tu... Imagina't que tu vols conèixer una persona per interès, perquè és famosa, i vas allà tota l'estona al seu darrere i dius i dius, tu no siguis semat, saps? Que se't noten les males intencions. Molt bé, passat de voltes, eh? Una cosa que... Massa. Menges massa i dius, avui m'he semat. Has menjat massa, t'has passat, col·lega. Molt bé. Una altra paraula que ha de saber del diccionari adolescent adult. Una altra paraula molt important és xapar. Xapa la boca, Roger. Ets un pesat. Tanca la boca. O aquest és tancar, bàsicament. Aquest local està xapat avui. Ai, no sabia que la perruqueria xapava el dissabte tarda. Però saps què passa? Que jo, per exemple, la paraula xapar crec que sí que surt al diccionari, l'únic que no es fa servir... És de les xapes. És de xapes. Xapa i pintura. Un mòdul. Molt bé. Però mig. Doncs no la xapem perquè anem a fer l'última paraula. Que, hosti, quina faig? Random. Digue-li. Random. Random. Què? Random, no? Que ho diu molta gent. Random és una, com es diu, anglicisme, que vol dir aleatori, que directament vol dir aleatori, que s'utilitza bastant, rotllo, que random això que m'has dit, quan dius una cosa que no venia gaire a cuento o no sé, quan fas coses... La Juliana, per exemple, la Juliana, això que es posi la cama així, la seva actitud, ella és una persona random, una persona aleatòria. És que a mi m'agradaria molt posar-me la cama, saber-me posar darrere del con. És qüestió de pràctica. Ja. Anar-ho practicant i ja està. Doncs bé, fins aquí el diccionari adolescent adult el anirem ampliant a mesura que vagin sortint paraules noves. Recordeu el primer cop que heu dit random o semat? D'on ho veu treure o és una cosa que ja porteu a dir? Jo random internet segur, perquè va posar de moda el Rubius i aquesta gent, saps? De youtubers, coses així, i llavors poder tu només els youtubers, però si els teus amics ja miren youtubers, ja comencen a adquirir vocabulari d'aquest i ja acabes xerrant tu així. Per exemple, Kunde, Fino, aquestes coses que nosaltres diem, bueno, com a mínim jo, crec que llavors també els adolescents que ens miren els utilitzen. I és molt castellà, i a mi això m'ho ha ensenyat el meu germà perquè... Però no tot és en castellà, perquè ens n'hem descuidat una que és hype. Quan una cosa és molt hype, què vol dir? Hype. Hype. En tot això a la boca m'ha sortit un... Una cosa no és hype. Hype seria com expectativa, generar com ganes. Una cosa no és hype, sinó és un concepte hype. I tu no pots dir aquest ordinador és hype. No, és quin hype que aquest... El hype es té. Vale. Per exemple, mira, o sigui que aquesta tarda anirem a un lloc que serà brutal. Quin hype, no? Estic generant hype perquè ganes de que tu vagis. Com s'escriu hype, per cert? H-Y-P-E. Hipe. Hipe, perquè és en anglès. Per cert, deixem de parlar així, parlem normal perquè ens entengui tothom de totes les edats, de la importància de la gestió dels residus. No? D'un tema a l'altre. Sí, de fet, vam anar a un ecoparc, que és un lloc on gestionen els residus. Totes aquestes coses que nosaltres aboquem als contenidors, que molta gent diu, llavors ho posen tot junt i no serveix per res. Mentira. Hi ha una feina darrere i el tema dels residus és una cosa que ha estat present en tota la història de la humanitat i que ho seguirà estant durant molts anys, i aquesta és la forma en què gestionen els residus al municipi de Vic. La societat actual i des de sempre que hem anat generant residus, i des de fa uns anys que vam decidir que el millor que podíem fer aquests residus era reciclar-los, però hi ha moltes coses llavors ho posen tots a la mateixa bossa, no sé què, no sé quantos, no em vull esforçar per res, i avui anem a endinsar-nos a dintre la planta de tractament de residus d'Osona per veure què és el que passa amb aquests residus un cop arriben a la planta. Hola, Anna, què tal? Soc Joan. Sí. Joan, benvingut a la planta. T'hauràs de posar aquesta armilla. Vale, fantàstic. Segur que no t'atropellaran. Perquè aquí ja entren i surten bastants camions i maquinària pesada. Doncs va. Entramos en la planta? Vinga. Això és el que la gent ha llançat en els contenidors. Hem recollit, contenidors a porta i arriba aquí a la planta. I a partir d'aquí, és la zona de recepció, el anem agafant i el anem posant cap a aquesta caixa dosificadora, que el que fa és anar alimentant la planta. D'aquesta manera, l'entrada de la planta també és progressiva. I aquí aquesta gent el que estan fent és separar. Per exemple, aquí tiren el cartró, aquí van tirant bossetes de plàstic, i és el primer triatge que hi ha, no? Sí, aquí es trien grans bosses de plàstic i també grans caixes de cartró. Un carrito. I també altres residus que no són multiproducte i que ens arriben, i ho tiren allà al fons. Per tant, aquí ja comencen a triar prèviament. I quina és la funció d'aquesta espècie de rentadora, que diguéssim?
amb el tambor d'una màquina de rentar, el nom correcte seria garbell giratori o trommel. El garbell permet separar els residus en funció del tamany que tenen, petits, mitjans i grans. En funció d'on caiguin, aniran cap a una banda o aniran cap a l'altra. Aquí veiem que hi ha coses que salten i hi ha coses que no salten. Això ben bé què és? Bueno, això és un separador òptic, aquesta màquina que veiem. Aquí, aquest separador determina el material que és. I en funció del material, el fa saltar, el tira recte o el baixa. Aquí veiem que hi ha coses que salten. Per què? Què passa? Aquestes coses és alumini, és perquè tenen alumini. Estem davant de l'inductor de Foucault. Aquí hi ha unes zones que no veiem, les corrents de Foucault, que el que fan és repel·lir l'alumini. Per tant, si el residu té alumini, el fa saltar. Si no té alumini, cau aquí. I el paper d'alumini, per exemple, què fa aquí? El paper d'alumini, com menys l'utilitzem, millor. Si utilitzem paper d'alumini, ens recordem que el pleguem, en fem una bola i així quan arribi a aquest punt tindrà força suficient per saltar, perquè si no ens cau. I ara tots aquests plàstics que ens trobem aquí, què farem? També els premsarem? Sí. I quan en tinguem molts, vindrà un camió? També vindrà un camió i s'importarà a reciclar. És a dir, aquí el que veiem és els materials com van caient, perquè dalt tenim totes les màquines, els separadors, els electroimants i tot això que ho van separat. Quan tinguem la muntanya prou gran, doncs ho enviarem tot cap a la premsa ho comprimirem, traurem l'aire, ho lligarem i cap a fora. I aquí ens trobem en el resultat final de tot aquest procés. Què seria cada pila d'aquesta? Doncs aquí hi ha bales de plàstic d'alta densitat. Això si es porta a reciclar, doncs en un principi podríem fer caixes per la fruita. Aquí hi ha el plàstic PET, les ampolles d'aigua. Aquest és el residu que se'n fa més aquí a la planta, que al final l'obtenim més. Si el reciclem en podem fer fibres tèxtils com samarretes esportives, forros polars. Després, més enllà hi ha les bosses de plàstic, en faríem bosses per a escombraries, més enllà hi ha el cartró, el paper, també productes de paper i cartró reciclat. Aquí s'utilitza tot, doncs? Sí. És a dir, tot el que arriba ho triem i acaba aquí en bales i després ho portem a reciclar. I fins aquí aquest petit bocí de l'apassionant món dels residus. Recordar que és molt important triar bé a casa, hem de prendre consciència, perquè és essencial per aconseguir un món una miqueta més sostenible. Bon profit, Joan. Bé, després d'aprendre una mica més sobre els residus i que ja sabrem on hem de tirar les coses, a quin color, i que no és allò que tires una cosa al contenidor i desapareix. Darrere hi ha un procés, hi ha una gent que hi entén, passa unes coses, no? I cada vegada serà més important com... És que el residu com a tal ha de desaparèixer. És que si no, i perdoneu l'expressió... S'ha de reutilitzar. I que m'ho deien a casa meva, se'ns menjarà la merda. De fet, el que fem... Amb tot el que no reciclem i reutilitzem, el que fem és ho portem a abocadors. Abocadors controlats, ara es diuen, però fins ara hi havia molts problemes perquè, clar, se'n va aprenent d'això, durant molt temps posaven tots aquests residus en un lloc i, per exemple, hi havia... Ho tapaven, i si no ho impermeabilitzes bé, aleshores pot lixiviar i pot anar cap al sol, que és una zona que està molt contaminada al planeta, però, clar, si llavors ho fiques tot hermètic i hi ha gasos, allò pot explotar, és molt complex. És un drama, és un drama. Dona per uns quants reportatges més, Molt bé. Per cert, Juliana, fes-nos la pregunta perquè abans de començar diu no introdueixis, no diguis res perquè us fer una pregunta prèvia. La pregunta és, algú sap un fet rellevant que passi el mes de juny? Sant Joan. El meu sant. El sant d'aquest. Jo també estaré venent petardos a la Garriga. A part d'això... Que és la nit més curta de l'any. I romàntica, també. I màgica. Però no venim a parlar d'això, perquè el fet que passa important, ja anava a dir Sant Joan, al juny, a part de Sant Joan, és que és el 28 de juny, és el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI+, que és tot el col·lectiu de persones que no són heterosexuals o cisgènere. Aquest dia s'acostuma a anomenar Dia de l'Orgull Gai, però a mi em sembla que limita una mica perquè les persones que estan dins del col·lectiu de persones no heteros no són només gais, també són lesbianes, bisexuals, però és que, a més, també hi ha tot el tema de la identitat de gènere, que no es tracta de ser gay o no, aquest tema. Es tracta de com et sents amb el teu gènere assignat
i si ets, pot ser transgènere, pot ser de gènere no binari, pot ser gender fluid, i altres temes que si voleu un dia ens hi Gender fluid. Podries... Té nom de superheroi, És que has creat hype ara amb aquesta paraula. Què és gender fluid? Gender fluid és quan una persona no s'identifica amb cap dels dos gèneres que nosaltres tenim com normalitzar a la societat, que és el masculí i el femení, sinó que es sent que va fluint i depenent del dia es sent més còmode amb un o més còmode amb l'altre. Que no és asexual, vull dir... No, pot ser asexual també, no té res a veure. Una cosa és l'identitat de gènere i l'altra l'orientació sexual. L'orientació sexual determina què t'agrada sexualment parlant o romànticament parlant, si t'agraden els homes, les dones, el que t'agradi, i la identitat de gènere determina quin gènere tens o quin no gènere no tens. Queda claríssim. En fi, en tot cas, el 28 de juny és el dia per recordar que totes aquestes persones que no són ni heteros ni cisgèneres existeixen. Perquè encara que nosaltres pensem que està molt normalitzat tot aquest tema, no ho està, perquè si t'hi fixes, no sabíem, per exemple, què és ser gender fluid, o, per exemple, moltes vegades la B i la T de quan esmentes el col·lectiu LGTBI+, s'oblida que són tortilles i bocates. Hosti, són les bisexuals i les transgèneres. Però si tortilles i bocates no va melania amb B. B i T, tortilla i bocata, és igual. En tot cas, que és un dia molt important per recordar que existim i per seguir lluitant. No és un dia de festa, sinó que és un dia de dir nosaltres estem aquí, nosaltres existim i no pararem de lluitar fins que aconseguim un món on les persones no heterosexuals estiguin plenament normalitzades. Em sembla molt bé i penso que un dia potser és poc. Podríem allargar a tot l'any i tenir-ho en compte. Molt bé. Jo quedo saturat amb aquestes coses, també, perquè és molta informació, realment. I clar, no ens l'han ensenyat des de petits, ni a les escoles, ni res, i llavors l'hem d'anar aprenent a marxes forçades. Ens trobem al càsting, el primer càsting de l'edició 2018 d'Operació Triunfo, i comencem a veure que hi ha gent, i aquí trobem els primers candidats, en aquest cas candidata. Primers no sé, perquè aquí n'hi ha bastants, ¿no? Ya, yo no puedo importar, ¿eh? ¿Tienes ganas de hacer el casting ya o...? Hombre, por supuesto, mis 20 segundos de fama no me los quita nadie. ¿Cuánta estona portes esperant aquí a la cua? Des de les 8:30 o així. Bueno, hay mucha cola, pero la vida es una constante espera. It's gotta be a quarter to 4. Es difícil, hay gente con mucho nivel. Arde, arde, y que vuelva a arder. Fly me to the moon, let me play among the stars. Veiem que tu no estàs esperant a la cua. Com és això? Perquè em van donar un passe directo. Acclaim every mountain, swim every ocean. Hemos pasado la primera fase y habrá que seguir. És molt complicat, però sobretot encara que no us agafin, no deixeu de cantar. A mi tot el programa m'agrada molt i ho feu molt bé, però el meu moment preferit és quan arriba la Nissa i ens resol les qüestions del consultori. És que consultori salseante. És que és molt bo. Que entri la Nissa, sisplau. Ets la nostra preferida del programa. Moltes gràcies. Ens estem passant de declaracions d'amor, ja? No, però és que és veritat. Està bé dir-ho. Si ens agrada, ho diem. Senta bé. Aquí expliquem coses que ja sabem nosaltres i les expliquem a la gent, però quan arriba la Nissa són coses que no sabem i és el moment que nosaltres aprenem. S'han de posar una mica més seriosos, no? Jo fa una mica vergonya, però m'ho he aplicat a la meva vida i bé. Sí? Què t'has aplicat? La Nissa te l'has aplicat a la vida? No. El que ha dit la Nissa, no? Aquelles coses que vam estar parlant sobre els genitals femenins. Ho has anat trobant. Excel·lent. Funciona, Ens va fer un dibuix del clítoris, vam tocar clítoris no de veritat, però vam trucar de llana i t'ha anat bé, això. Sí. Molt bé. Estupendo. Doncs avui parlarem d'una cosa completament diferent, gràcies a la consulta que ens envia aquesta noia, que diu: normalment, si estic estressada amb els estudis, menjo, o simplement quan estudio tinc la necessitat de menjar. Quan hi ha la meva família al davant, però em fa vergonya que em vegin devorar així. Això passa molt, que dels nervis i tal? Com es diu, això? Mira, aquesta consulta és de la part d'alimentació i és una consulta que arriba molt sovint. Com gestionem el nostre estat d'ànim, no? Moltes vegades, quan estem nerviosos, quan estem estressats o angoixats per alguna cosa, busquem la manera de baixar aquest nivell d'ansietat. De quina manera? Moltes vegades anem a buscar el menjar. I si fem això de manera molt repetitiva i com una necessitat, es transforma en el que es coneix com la gana emocional. Mengem no perquè tenim gana, ni per necessitat, ni per sobreviure, sinó que mengem per gestionar l'emoció.
Digues. Et passa. Digue, no passa res, digue. Sí, em passa, però no anava a dir això. Anava a preguntar si aquest tipus, si aquesta gana emocional pot acabar provocant, per exemple, bulímia, que de tant menjar per que et sentis malament després i ansietat, o perquè estàs tan plena que ja no pots menjar més. Home, pot ser un factor, però tampoc, no? Clar, una cosa és el trastorn bulímic, el trastorn de la conducta alimentària, i l'altra manera és la forma que tenim de gestionar l'emoció. Llavors, quan gestionem les emocions és diferent d'un trastorn alimentari. Moltes vegades a la bulímia es pot donar gana emocional perquè ens sentim malament i ho seguim gestionant una miqueta amb l'emoció, però no seria exactament el mateix. Digues, Roger. Et toca un pas. Jo quan estic nerviós o tinc molta feina, exàmens no perquè ara em faig menys, no tinc gana. Vull dir, zero. Vull dir, se'm fa aquí una cosa i no dino o no menjo, saps? Clar, perquè... Això tal des del seu equip, també. També et passa. A mi em passa una cosa una mica similar. Mira, ets l'única que... Juliana? La qüestió, en la gana emocional, o altres maneres de gestionar, és una miqueta veure què ens està passant i com ho fem, com fem front a aquelles situacions que ens provoquen un estat d'ànim negatiu. Moltes vegades altres maneres de fer-ho és, per exemple, mossegar-se les ungles, deixar de menjar, o fer una cosa de manera com molt obsessiva i repetitiva, com tallant qualsevol altra cosa per anar a fer allò. Si això es transforma en una sensació com d'obligació, com que no podem parar de fer-ho, llavors és que estem gestionant malament. Quines altres maneres tindríem de fer de gestionar les emocions? Doncs, per exemple, podríem anar a caminar. Podríem fer algun tipus d'esport. Esbargir-se, jo crec que és superimportant. Depèn de la persona, no? Perquè... És algo molt personal. Per exemple, vosaltres feu alguna cosa, heu estat pensant, si feu alguna coseta per gestionar les situacions més estressants, com ho feu? Jo m'esbargeixo, me'n vaig, com dius tu, a caminar, em vaig per la muntanya una estoneta, Sí, jo vaig a córrer. Acabo molt cansat i llavors ja és tot la meitat del que veia al principi. I a sobre això hi ha gent que es pensa que és contraproduent perquè si quan tens molta feina anar-te'n 20 minuts, mitja hora de casa sembla que sigui una tonteria, però jo penso que va bé. Així després tens les idees més clares. Juliana, ens tens molt curiosits què fas quan estàs estressat. Jo no faig res. Jo em mossego les ungles i les pells i tot. No té ungles. No, ungles sí, però no tinc pells. I tinc els dits fatals i torts per culpa d'això. I això de la gana em passa menys, però també. Però vols dir que és dolent fer una cosa si et va bé llavors per reduir l'ansietat? Si menges, a no ser que t'afartis molt, potser no és dolent menjar-te les ungles una mica. Però sabem posar que les ungles jo no me les menjo una mica, jo me les destrosso. Clar, si sabem posar un límit, per exemple, si cada cop que estem nerviosos ens passem corrents 3 hores, tampoc ens funcionarà. Llavors, tot ha de tenir un límit, és a dir, hem de ser pràctics en el sentit de dir l'ansietat és algo que ens pot venir, podem sentir-nos neguitosos per alguna cosa, llavors, doncs, desconnectar 5 minuts, 10 minuts, per fer alguna cosa, parlar amb algú, escoltar una cançó, passejar una mica, doncs sí, menjar alguna cosa, però potser alguna cosa més saludable, no de manera compulsiva. Fer coses delimitades per gestionar aquesta angoixa ens pot ajudar. El perill és que, per dir-ho manera, amb el menjar o mossegar-se les ungles o fer alguna cosa que ens afecta, doncs no seria molt òptim. Si agafes unes cireres i en vas picant, o unes pipes. Sí, no, abans que unes Oreos, més que t'agafis a les cireres. Però amb un límit, una quantitat raonable. Has cardat 3 quilos de cireres. Exacte. Que les cireres, quan estan bones... Perfecte, si teniu més consultes, adolescents.cat/consultori, hi ha un equip molt professional, com l'Anissa i les seves companyes, que us respondran i també en parlarem aquí al programa. Anissa, moltes gràcies i fins la setmana que ve. A vosaltres, fins la setmana que ve. Adéu! S'aprenen tantes coses amb el consultori. Home, un no parar. És que hagués existit quan jo tenia 16 anys. Tot hagués canviat. Jo a aquella època escoltava Prohibit als pares de Ràdio Flashback, que era un programa de ràdio que un dia us explicarem. Jo saps què escoltava? Potser et sona el backup de Ràdio Flashback. Jo era Prohibit als pares, també. Jo al backup ja no vaig arribar. Devies tenir 3 anys, tu. No, més. Vale, 4. 12. Ho deixem aquí. Tornem molt aviat, que vagi bé. Adéu, Juliana, i adéu, Joan. Fins aviat. Adiós. No ens amagamos sota la taula. Jo és que volia fer-ho, però se m'ha passat. Va, poseu-vos-hi, poseu-vos-hi.